Bon dia! Avui explicaré el que vol dir l'àlgebra. És un tema molt important perquè si l'enteneu vos servirà molt per entendre la resta del tema. Per tant, anem a veure-ho. El llenguatge algebraic no és més que expressions matemàtiques a les que ens trobem lletres. Lletres que normalment simbolitzen nombres. No ha quedat molt clar, veritat que no? És un poc lío. Bueno, vaig a explicar-vos millor amb una sèrie d'exemples. Es començaré en este. I quan vos diga que l'àrea del rectangle es base per altura i jo escriga àrea és igual a base per altura, direu, si ja ho sabia, clar, és que ja heu fet servir l'àlgebra. En aquest cas, hem passat d'una expressió escrita, al llenguatge natural, a una expressió matemàtica, però fent servir lletres. De manera que la base i l'altura són generals. És a dir, si jo vull saber quina és l'àrea d'un rectangle que té una base de 5 i una altura de 2, doncs el resultat seria que l'àrea seria base 5 per altura 2 igual a 10 unitats quadrades. Per tant, si això està clar, ja hem entès el tema. Sí, així de senzill. Esta expressió, esta forma de donar una fórmula de forma parlada és el que feien els babilonis en el 2000 abans de Crist. Nosaltres, la humanitat, li ha costat molt de temps, més o menys fins al segle XVI a Europa, arribar a aquesta expressió. Per què? Perquè així faig servir símbols matemàtics que estan desenvolupats que no van començar d'esta manera. Esta paraula per s'ha substituït per un puntet. I el és igual per este símbol. I a banda d'això, faig servir, en lloc de parlar d'àrea, de base i d'altura, parle de A, de B i de A. És a dir, substituïsc i faig més compacte aquesta expressió. De manera que me resulta més senzill interpretar, memoritzar, etc. Vaig amb un altre exemple. L'àrea del cercle és igual a pi per el quadrat del radi. Això, si està dit aixina i ho dic molt ràpid, és molt embolicat. Però si jo escric l'àrea és igual a pi per el radi al quadrat, d'un únic cop d'ull puc veure de què es tracta. I és molt més senzill. Però, a banda d'això, si vos fixeu, en els dos casos, si jo ara vull trobar l'àrea d'un cercle que medeix 2, és a dir, de radi 2, gastaré aquesta fórmula. Però, si tinc un altre de radi 4, també puc emprar aquesta expressió. Per tant, al final és una generalització. Jo puc particularitzar i trobar l'àrea d'este cercle, simplement substituint pi, es fica pi i el radi és igual a 2, elevat a 2, total, això és 4pi, que més o menys serà uns 12 punts suspensius. Per tant, si vos fixeu, la lletra pi no varia, és una constant. Per no escriure 3,1415,6 punts suspensius, un nombre que té infinits nombres decimals, escric només pi. Però, en canvi, el radi, en aquesta fórmula, pot agarrar diferents valors. Per això es diu que és una variable. D'acord? Quan jo escric una lletra, és una variable. Me val per a calcular les dimensions de diferents rectangles o de diferents cercles, depenent del que estiga parlant. Abans de continuar, vos propose el següent exercici. Calcular l'àrea del rectangle per a un primer cas A, en el que el rectangle tinga aquestes dimensions de base i d'altura, un cas B, en què la base siga 10 i l'altura siga 20, i l'àrea d'un cercle per a radi igual a 4 i radi igual a 10. Segurament vos esteu preguntant d'on ve la paraula àlgebra. És una paraula clarament d'origen àrab. A les barberies, durant l'època quan es va escriure el Quixot, es podia llegir algebrista i sangrador. I això per què? Perquè la paraula àlgebra ve de l'àrab al-jabar i vol dir restaurar. I, de fet,
al diccionari de la Real Acadèmia de la Llengua podem trobar que algebrista es defineix com cirurgià dedicat a les dislocacions d'ossos. Molt bé, i com és possible que hem passat d'esta, diguem, accepció mèdica a la definició de llenguatge matemàtic, emprant símbols? Molt bé, doncs Al-Khwarizmi va escriure una obra que va tindre una repercussió molt gran dins de l'àlgebra, va suposar un gran avanç, perquè va descriure com trobar la solució de les equacions de segon grau mitjançant un mètode o un procediment general. De fet, el procediment general, normalment un procediment general se li anomena algoritme, i algoritme té el seu origen, aquesta paraula, de Al-Khwarizmi. Eixe llibre, eixa obra, s'anomena que es tradueix com Ciència de la Restauració i Reducció, val? Té este nom i, com que tenia molta importància, de forma breu se li anomenava Al-Jabar. I d'ahí que avui en dia s'anomena àlgebra a esta disciplina de les matemàtiques. Segurament heu sentit parlar alguna volta de l'expressió o de la paraula equació. Vaig a explicar-vos el que significa mitjançant el següent problema. Si jo tinc un paquet de galetes i li sume les galetes que trobe en la meitat d'un altre paquet, el resultat són 24 galetes. Com podria resoldre este problema? Puc anar temptejant. Per exemple, si jo tinguera en el paquet 10 galetes i le sume la meitat d'aquest paquet, la pregunta és, el nombre total de galetes són 24? La resposta està clara. No, no són 24, perquè 10 més 5 són 15, que és menys que 24. Doncs, com que he fet curt, vaig a provar amb 20 galetes. 20 galetes més la meitat de 20. La pregunta és igual a 24? No, no és igual a 24, perquè 20 més 10 són 30 i és més de 24. Estic més a prop que en el 15, però no estic. No està en la solució del problema en les 20 galetes. Per tant, vaig a provar en una cosa que estigui més a prop de 20 que no de 10. En 16. Si el paquet tinguera 16 galetes, la meitat d'aquest paquet tindria 16 partit 2, que és 8, i la pregunta és si és igual a 24. I la resposta en aquest cas sí que és igual a 24, és a dir, 16 més 8, sí que és igual a 24. Per tant, aquesta seria la solució al nostre problema. Molt bé. Ara, si vos fixeu, jo he anat provant en diferents nombres. Nombres que jo a priori no sé de quantes galetes estic parlant. Per tant, habitualment el que es fa en el llenguatge algebraic és parlar de x. No sé quantes galetes n'hi ha en un paquet, a aquest nombre de galetes li anomene x. I, a més, és la meva incògnita de l'equació. Si le sume la meitat de les galetes que n'hi ha en un paquet, això se simbolitzaria per x partit 2. Fixeu-vos. Si és el mateix esquema. I la pregunta és si és igual a 24. Això, aquesta expressió, que si vos fixeu és anàloga a les anteriors, però general, en aquest cas és general, com que no sé, en lloc de provar, el que fique és una x, perquè aquesta és la condició a la que m'ha conduït este enunciat. Aquesta és la meva equació. I, si vos fixeu, només és certa, aquesta expressió només és certa quan x val 16. És a dir, quan jo, al substituir, en aquest cas, la x per 16, és quan me dona 24. I a aquest valor és el que s'anomena solució. I a trobar la solució és el que comúment coneixem com resoldre l'equació. Si vos fixeu, he passat d'un enunciat en llenguatge natural a una interpretació gràfica en la que estic mesclant símbols matemàtics i en acabant he aplegat a una expressió general que depèn d'un nombre que encara no sé quan val. Per tant, aquest procés, aquesta forma de plantejar els problemes que acaben en una equació que al final és una condició, és
el plantejament que heu de seguir per a resoldre qualsevol problema de tipus algebraic. Tracteu a continuació de resoldre el següent problema molt paregut a este. Si un paquet de galetes més la seva setena part és igual a 24, quantes galetes tindria el paquet? Anem a veure a continuació com traduir del llenguatge natural al llenguatge algebraic, amb el següent exemple. Si, per exemple, me diuen que la meva edat és una, en concret, 40, està clar que si me diuen que mon pare té el doble d'edat que jo sé que això és 80, i el que estic fent en realitat és multiplicar la meva edat per 2. En llenguatge algebraic, si jo de partida no sapiguera la meva edat, podria dir que la meva edat és X, i mon pare llavors tindria el doble de la meva edat, 2 per X. Fixeu-vos que és molt paregut a l'exemple que vos he plantejat. Si la meva filla té la meitat d'anys, tindria 20, i jo en realitat el que he fet mentalment és dividir 40 entre 2. I el que faig, algebraicament, de forma general, seria agarrar la X, que és la meva edat, i dividir-la entre 2. De manera anàloga. El meu germà té 5 anys més que jo. Doncs això vol dir que té 40 més 5, o, de forma general, si la meva edat és X, és sumar-li 5. I ma mare té 10 anys menys que mon pare. Molt bé. Mon pare té 2 per 40 i ma mare té 10 anys menys que mon pare. Esta seria l'operació que jo faria mentalment. Agarraria 2 per 40, 80, menys 10, 70. I en general, jo faria el doble que jo, seria mon pare, menys 10, seria l'edat de ma mare. I ara me direu, i això per a què val? Doncs, per exemple, si me plantegen el següent problema, serà més senzill de resoldre. Si ma mare té 66 anys, quants anys tinc jo? Mireu, 66 anys és l'edat de qui? De ma mare. I esta és una equació que puc resoldre per tempteig, com vam veure a l'exemple anterior, o puc aplicar les regles de les matemàtiques. I ahí està la gran potència i el que ens dona tanta eficàcia a l'hora de resoldre problemes senzills com este, però també molt més complexos. Puc aplicar les lleis i les regles de les matemàtiques. Per exemple, quan jo faig servir el meu mòbil i trobo la ubicació al Google Maps, estic resolent un problema de tipus geomètric, però que en acabant es tracta de resoldre una equació. I vosaltres també, en la vostra vida quotidiana. Fa ben poc, un alumne va preguntar: he tret un 7 a un examen. Quanta nota he de traure al següent examen? Li anomene N, però podria anomenar-lo X. Val? De manera que, si a la avaluació contínua tinc un 6, aprove. Doncs, si la mitja dels exàmens té un pes del 60%, més que l'avaluació contínua té un pes del 40%, tu el que vols és que tot això te sume un 5. Has de resoldre una equació per a saber quina nota necessites per a traure un 5 i aprovar l'assignatura. Us podeu imaginar que l'enginyeria tracta les equacions de forma constant per a resoldre tot tipus de problemes. Per tant, este tema és superimportant. Resumint, hem vist de moment dos tipus d'expressions algebraiques. Per una banda, les fórmules en les quals les lletres representen, per exemple, en aquest cas, dimensions que poden agarrar qualsevol valor depenent del meu exemple. I per això anomenàvem a les lletres variables. Un altre tipus d'expressió algebraica és una equació, en la qual se planteja una condició que ve d'un problema, un problema que tinc, i a priori no sé quina és la resposta. Per això, a la lletra se li anomena incògnita. Quan trobe el valor de la incògnita, que és solució al problema, he trobat la solució de l'equació. I si vos fixeu, normalment només alguns valors de x ja hem vist que són solució de l'equació, és a dir, fan certa esta igualtat. És a dir, és un concepte prou diferent del d'una fórmula. Un altre tipus d'expressió algebraica són les identitats.
Per exemple, 5 més 3 és igual que 3 més 5. Esta és un exemple, una particularització, un cas concret d'aplicació del que s'anomena propietat commutativa de la suma. És a dir, l'ordre dels sumands no altera el resultat. Per tant, en aquest cas, jo puc generalitzar aquesta expressió, i és el que trobem als llibres de matemàtiques, com que un nombre A sumat a un nombre diferent B és el mateix que aquest nombre B i després sumar-li l'A. En aquest cas, al particularitzar, A era 5 i B era 3. Vos propose que busqueu per internet per exemple, el producte, una altra propietat del producte que estigui expressada mitjançant una identitat. Fins ací la introducció a l'àlgebra. És un tema prou complicat, però que si aneu practicant, a poc li anireu agarrant el tranquillo. Ens vegem en el pròxim tutorial.